Satisfacció i alegria més per Mallorca per l'arxivament provisional del cas contractes. La coordinadora de la formació, Abel Busquets, assegura que el partit està format per gent honesta i el comptador de la corrupció és a zero. Busquets remarca que l'arxivament del cas demostra que no tots els polítics són iguals. El jutge Enrique Morell no ha trobat indicis de delicte en els contractes adjudicats per part del govern actual a l'excap de campanya de Mer, Jaume Grau. També sobreseu la causa a tots els exalts càrrecs, entre ells la que fou consellera de Cultura, Ruth Mateu, i l'exgerent de l'Agència Balear de Turisme, Pere Muñoz. Avui, Muñoz es demana si el PP, Ciutadans i Podem demanaran disculpes. Més per Mallorca és un partit de gent honesta, té el seu comptador a zero de corrupció i, per tant, per molt que els fa mal, segons que ens havia volgut tillar de que tots els polítics són iguals, no, la gent de Més per Mallorca, no, la gent de Més per Mallorca és gent honesta. Tant el partit que dona suport en el govern com els partits de l'oposició, alguns partits de l'oposició, com el Partit Popular o els Ciutadans, venien a dir que pràcticament havien mort qualcú. Ara s'ha demostrat que no, s'ha arxivat el cas. Qualcú demanarà disculpes? Arran d'aquesta crisi, Més per Mallorca va abandonar el govern. Ara la sentència els satisfà, però demanen una rectificació al PP, al PSOE i a la presidenta Armengol. Per a la formació menorquina, són responsables de la dimissió de l'exconsellera de Cultura, Ruth Mateu, ara fa 2 anys. La decisió que es va prendre aquell 31 de març per part del govern i de la presidenta Francina Armengol era precipitada, era injusta i fins i tot jo diria que partidista i unilateral. Això ho van dir al seu moment i ho seguim dient avui, que va dur com a conseqüència efectivament que Més per Mallorca sortís del govern. El jutge ha denegat diverses diligències plantejades pel PP, que exercia com a acusació popular. Els populars volien incloure contractes de Grau amb altres administracions, com l'Ajuntament de Palma. El PP diu que ara analitzarà la interlocutòria abans de prendre cap decisió i per a la presidenta del govern, Francina Armengol, l'arxivament demostra que no hi havia cas de corrupció. Jo crec que és una molt bona notícia, demostra que mai hem estat davant d'un cas de corrupció ni en temes judicials queda absolutament nes i que se varen assumir responsabilitats polítiques amb un codi ètic que ha estat el major de la història de les Illes Balears en quant a exigència en els càrrecs polítics. Entengueu cap tipus de fraccionament, per tant, molt contents, molt tranquils, molt satisfets. Així defensava l'excap de campanya de Més, Jaume Grau, la seva innocència després de declarar davant el jutge del cas contractes, Enrique Morell. Era l'abril de 2018. El cas s'havia iniciat per una querella de la Fiscalia Anticorrupció davant possibles delictes de prevaricació i tràfic d'influències. Investigava si s'havia beneficiat Grau amb una sèrie de contractes menors adjudicats per part de les conselleries de Turisme i de Cultura. Un cas que va provocar una crisi de govern amb la dimissió de l'exconsellera de Cultura, Ruth Mateu, a l'epicentre. Som diferents a l'hora d'actuar en polític i crec que amb aquestes mesures ho demostram. Ja en aquell moment, Mateu defensava la legalitat de les feines encarregades i augurava que el cas tindria por recorregut als tribunals. Amb ella també varen partir altres 3 alts càrrecs més, entre ells l'exdirector general de Cultura, Jaume Gomila, i l'exdirector de l'Institut d'Estudis Baleàrics, Josep Ramon Cerdà. Més endavant, també va deixar el càrrec l'exgerent de l'Agència de Turisme Balear, Pere Muñoz. Tots ells foren citats a declarar. Avui el jutge ha decidit arxivar-lo provisionalment. La decisió no és ferma i es pot recórrer.